Benvinguts. Bueno, jo volia fer una xicoteta presentació, no vaig estendre massa, perquè bueno, tinguent a este grup de gent així al costat, jo crec que l'ideal seria que parlaren ells, però bàsicament jo avui estic molt content perquè portem unes dècades, no? una tradició ja quasi de molts anys en què jo considero que l'Horta Sud ha sigut, ho he dit en alguna ocasió, bombardejada d'infraestructures. Recordem, bueno, està la pista de Silla, el riu, la depuradora, bases de contenidors, Mercavalència, que moltes d'elles són molt necessàries per a la ciutat i per als veïns, però han anat en contradicció, no? O en perjudici del paisatge tradicional, alterant el nostre horitzó. I jo crec que ja ha arribat l'hora de canviar aquesta situació i començar a mimar i a estimar el territori i el paisatge. I per aquest motiu crec que és un gran pas que siguin els veïns, els propis habitants de l'Horta, els que se fiquem en marxa per a decidir d'alguna manera quin és el territori que volem. I bueno, si ho fem en un matí de sol primaveral, diria jo quasi, no? Així, en mitjà de l'Horta, en una paella, pues bueno, benvingut siga el pla general, bueno, pues nada, el pla anticipatiu i espero que el tornem a fer totes les voltes que faci falta. I sense més, agrair a tots els que esteu així presents i molt especialment a l'associació de veïns que ha tingut la capacitat i la valentia d'organitzar això i tot el que vindrà. I sense més, li passo la paraula a Empar Puigades, que és la presidenta de l'Associació de Veïns de Castellolí.